Arriba el postple. Les formacions polítiques de la ciutat podran valorar per a Martorell Televisió el ple municipal de cada mes. Retrecomptes, mocions, precs, preguntes, sensacions, accions i reaccions. Així és com les formacions polítiques veuen la sessió plenària una vegada ja finalitzada. Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Oberta a tothom. Avui en el plenari la nostra condemna als assassinats que hi ha hagut aquest cap de setmana, un cap de setmana negre de violència masclista, de violència de gènere, i el tot el nostre suport a les famílies que pateixen aquesta lacra. I per altra banda també una cosa que hem reivindicat durant molts anys, que és l'augment de la plantilla de la policia local. Crec que és una bona notícia. Tenim, diguéssim, més policies, en aquest cas 6 noves places que podrem tenir, i això implicarà una millora en els serveis. És una cosa que havia de passar, no només per la quantitat de població que serem nova, amb el nou barri de la Sínia i amb el polígon industrial de les Xemenes, que també provocaran nous serveis, i és una excel·lent notícia, que a més aportarà no només més plantilla que podrà donar més serveis, sinó també que podrà ser recolzat amb càmeres dissuasòries que ens puguin donar una percepció de seguretat més bona, que és molt necessari. La seguretat és important i és una bona fita que avui hem pogut aprovar.